Ens trobem ara amb Cristóbal i Maria Dolors, els propietaris de l'establiment Corbi Confecciones, el que ens patrocina Aigar.cat. Els tenim aquí en el pit dret. Què, com esteu veient aquesta fira? Molt bé, molt bé. Pues molt bé, igual que l'any passat o potser que una miqueta millor encara. O sigui, jo veig bastant bé la cosa. He vist que teniu una promoció en la qual, si la gent us dona el seu telèfon i el seu número, vamos, que si es registra, sí, a la vostra base de dades, regaleu camisetes personalitzades. I regalem la samarreta i si venen a la botiga li posem el seu nom encara. És a dir, samarretes personalitzades gratis a la fira. Gratis, gratis, sí. És una promoció molt, molt peculiar, no ho havia vist mai, la veritat. Bueno, ja ho vam fer l'any passat aquí a la fira. Inclús l'any passat posàvem el nom aquí, in situ, al mateix lloc, però era molt treball i per això aquest any hem deixat de fer-ho d'aquesta manera. Home, és que hem vist que teniu una gran quantitat de bosses ja guardades, preparades, sí, i les que aneu donant a la gent. Bueno, portem donades ja al voltant de 450, aproximadament. Caram, és un bon número de samarretes. M'heu comentat també que de cara al Nadal ja no és tan important en el sector de les samarretes confeccionades i els uniformes, sinó més a l'estiu. Que a l'estiu és quan tenim les promocions més importants, no? Sí, a l'estiu quan acaba el curs ja comencen a vindre els pares a comprar els uniformes i el fort és al setembre. Però en aquesta qüestió nosaltres, al maig i al juny, fem un descompte a tot el que ve a la botiga en aquestes dades. Maria Dolors, vostè creu que aquesta fira ajudarà a augmentar el número de compres de samarretes personalitzades, d'uniformes? Home, nosaltres ho fem amb el fi de que tinguem una mica més de nom, que la gent ens coneixi i bueno, es fa una mica per tindre una miqueta més de moviment amb tot el tipus d'article, amb el que és de col·legi i el que és de prenda personal i el que és de competicions. Ho fem pràcticament tot, amb brodats, amb estampat, amb vinils, tot tipus de cosa personalitzada, sempre amb el que el client vol i desitgi. Vosaltres teniu dos tendes, no? On les podem trobar? Estem al carrer Bat 111-113 i a la carretera de Castellà 436, on hi ha diferents col·legis dependent de la zona on estiguin. Doncs ja sabeu, samarretes personalitzades, uniformes i tot tipus de vestimenta personalitzada podeu trobar a Corbi Confecciones. Maria Dolors, Cristóbal, gràcies per ser aquí i esperem que continuï com fins ara el ritme de samarretes que esteu fent. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Egar.cat. Notícies de Terrassa directes, transparents i plurals.